Són els referents de convivència de l'Institut Bas de la Coma i estem aquí per ajudar-te en qualsevol problema. Estàs sol? No tens amics? Pots venir amb nosaltres a parlar. Has tingut algun problema amb algú de l'institut i no saps com arreglar-ho? Vine i farem una mediació. Intenten córrer rumors sobre tu? Parlen de tu a les teves esquenes? Vine amb nosaltres i t'ajudarem. Hola, som la Sandra i en Jan i ens hem presentat com a referents de convivència. Perquè creiem que ho farem fer bé i som respectuosos I ens agrada ajudar a les altres persones. i volem millorar l'institut, que no hi hagi tantes baralles. Hola, nosaltres som alumnes de tercer d'ESO i fem un servei comunitari que consisteix a fer un treball voluntari per ajudar la gent. Nosaltres som referents i mediadores de millorar la convivència, ja que des del moment que vàrem veure aquesta opció vàrem pensar que era la millor. Ja que d'aquesta manera podem ajudar els adolescents que tenen problemes. Mira com el temps ens ha